Bé, aquest matí estem aquí, la gent de reagrupament, la gent de solidaritat, la gent de Gràcia, i estem aquí per presentar-vos Millor Barcelona. A mi em toca fer la introducció i dir-vos qui som la gent de Millor Barcelona. La gent de Millor Barcelona són la gent que volem un país independent, però no és que el desitgem, és que ho volem fer nosaltres, si cal. Som la gent que volem aquest país independent i que volem un país millor. Però igual, no és que el vulguem, és que si cal, el farem nosaltres. Som la gent que estem cansats, però no estem emprenyats ni desencantats, que tenim ganes de canviar la classe política que avui hi és, que estem cansats de polítics que no serveixen per res, estem cansats de polítics que roben, estem cansats de polítics que menteixen. I davant de tot això, doncs, prenem la decisió de posar-nos-hi. I ens hi volem posar perquè la gent, la bona gent, la gent catalana, la gent que vol la independència del seu país, que vol que Barcelona sigui una capital d'estat, doncs per trencar una mica el que hi ha ara no tinguin que estar pensant en coses que signifiqui renunciar a ser catalans i a ser independents. Això és el que som la gent de Barcelona. La gent de Millor Barcelona, el que som gent compromesa, gent que tenim esperança, però gent que no esperem cap miracle. No esperem el miracle de que els que sempre fan exactament el mateix, que els de sempre vinguin, ara canvin i facin les coses com les volem fer nosaltres. La gent de Millor Barcelona el que us demanem és una oportunitat perquè gent normal, bona gent, gent treballadora, gent molt treballadora, per desgràcia, molta gent treballadora a l'atur, això és el que som la gent de Barcelona, ens hi volem posar, i ens hi volem posar per fer aquesta Millor Barcelona perquè pensem que els de sempre no faran el que han de fer, que és treballar més, cobrar menys i estimar més la ciutat i el seu barri per en sortir-nos-en. Això és el que us volem oferir a la gent de Barcelona.